Hola, molt bon vespre a tots. Estem aquí a l'interior del Museu Balaguer a porta tancada per fer aquesta darrera sessió de l'any de chill-outs de mites i art, que des del confinament hem començat a fer així en directe, via Instagram, per poder mantenir la flama encesa d'aquestes trobades mensuals en les quals parlem d'un personatge de la mitologia clàssica, sempre un personatge femení. I aquesta tardor hem fet un cicle dedicat a les dones de l'Odissea. Vam començar al mes de setembre i acabem avui amb Penèlope, que és aquest final del camí. Volia també demanar disculpes perquè la sessió del mes de novembre havia de ser sobre Nausicaa i amb el context actual no ens va ser possible poder-la fer, però esperem poder-la agendar en algun moment d'inicis de l'any que ve. Però en tot cas, sí que al llarg de la tardor hem parlat de personatges fascinants com la maga Circe o Calipso en la darrera sessió, i avui arribem a Penèlope en aquest final del viatge. Ara em trasllado perquè puguem veure les obres projectades i començar amb el personatge d'avui. Hem triat com a portadeta perquè aquestes targetes de difusió que fem aquesta obra del Waterhouse on es veu aquesta Penèlope amb l'acte de filar en el teler. I aquí tota una colla de pretendents, perquè amb una sola imatge ens situa prou en la història que avui explicarem. Suposo que és un personatge més familiar que altres, aquesta gran parella universal d'Ulisses i Penèlope, o Odisseu i Penèlope, ja ho hem explicat en altres ocasions. Ulisses és el nom llatí i Odisseu és el protagonista d'aquesta famosa Odissea. Pels que és el primer cop que assistiu a una d'aquestes sessions, faig un minut per situar-nos. Sempre expliquem, els mites tenen moltíssimes versions. Normalment, amb aquesta mitja hora que dura la nostra activitat, intentem centrar-nos en una, en aquest cas l'Odissea, perquè indiscutiblement és una de les grans protagonistes de l'Odissea i a més hem fet aquest cicle de dones femenines d'aquesta obra universal, però sempre volem insistir en aquest context que l'Odissea, igual que la Ilíada, està composada amb diferents cants perquè es cantaven, és a dir, es recitaven. Els aedes o els rapsodes, com s'ha intentat il·lustrar en aquest quadre de principis del XIX, feien aquesta rapsòdia, entonaven aquests cants, per això és un tipus de vers hexàmetre que té una determinada pauta, i ens hem d'imaginar comunitats on aquestes històries es transmetien de manera oral i, per tant, la Ilíada i l'Odissea cristal·litzen o fixen d'alguna manera històries que feia molt de temps que s'anaven traslladant d'una generació a l'altra i que en aquesta transmissió hi havia tota una colla de valors i tota una colla de models que anaven aflorant i que anaven creant protagonistes, antagonistes, valors importants que anaven rebent en la societat. I ens imaginem aquí les representacions en història de l'art d'Homer sempre són o bé el senyor subjectant l'instrument de corda amb el qual feia de rapsoda, o bé aquest senyor claríssimament invident, perquè tot i que se sap molt poc de la seva biografia, sí que ha quedat en la tradició fixat que no hi podia veure. Però en tot cas, com ja hem explicat en els dos personatges anteriors, la guerra de Troia, que va durar 10 anys, ens situa en aquesta part de la península d'Àsia Menor, i l'Odissea narra aquest retorn a casa d'un dels herois grecs que van batallar contra els troians. Per tant, quan parlem de Penèlope avui, estem parlant d'aquesta esposa fidel
aquesta esposa pacient que espera els 10 anys que dura la guerra de Troia i els 10 anys en què l'heroi fa tot aquest llarg periple fins que torna a la seva petita i estimada Ítaca. 10 de guerra més 10 de trajecte amb moltíssimes aventures i, com vèiem en la sessió passada, amb parèntesis tan llargs com el que està a la illa de Calipso, que són 7 anys, tot i que dèiem que era una xifra simbòlica perquè apunta a un cicle, estem parlant de moltíssim temps d'espera. Aquest és un dels mapes, en la sessió anterior en van passar diferents, perquè la illa de Calipso, per exemple, s'ha situat en diferents punts, però és una mica també el símbol de que el camí no va ser d'aquí cap aquí, sinó que va haver-hi tota una odissea de retorn. De fet, quan Ulisses, que és el rei d'aquesta petita illa d'Ítaca, que ja forma part del nostre imaginari per moltíssimes altres connotacions, el venen a cercar per anar a la guerra, ell acaba de tenir un nen petit, que és Telèmac, i ell no vol marxar, però no pas perquè li falti coratge o heroïcitat, sinó perquè està enamorat de la seva muller i a més està en aquest moment dolç de tenir la primera criatura, amb la qual hi ha un passatge que explica com ell intenta fer-se el boig i fer feines com si estés una mica fora de si, però l'atrapen al posar-li el petit al davant i ell ha de frenar, amb la qual els dona a entendre que sí que està bé del cap i que no pot evitar enrolar-se cap a la guerra. Però en el moment en què marxa, deixa a la illa la seva esposa al capdavant del que seria la gran casa, però que a més és com el centre del poder a dins d'aquest petit territori de l'illa d'Ítaca, perquè ell marxa i el nen petit amb la mare estaran al poder amb una certa solitud, que és una mica el drama que hi ha al darrere de la història de Penèlope. Perquè ens situem, ho vèiem abans en el Mediterrani, però la illa d'Ítaca està aquí dalt, és una illa molt petitona. A l'Odissea es parla que es veuen entre mar i mar, perquè està completament envoltada i, per tant, és un territori molt petit el que ell està ostentant com a monarca. I fixeu-vos, si Troia està en aquesta zona d'aquí, hagués estat un periple relativament curt, però ja les aventures d'Odisseu formen part de la literatura universal. En tot cas, precisament perquè ella es queda sola, la mare d'Ulisses, de la pena perquè el fill marxa, mor aviat, el pare, també destrossat, se'n va a la muntanya, se'n va a fer feines del camp lluny de la cort. Llavors, ella sola, amb un fill tan petit, està assetjada per un munt de pretendents, que són com els joves de la contrada, que la pretenen perquè volen, a partir de casar-se amb ella, situar-se en el tro de l'illa, situar-se en l'epicentre de poder de l'illa. I llavors, ella, per mantenir l'assetjament d'aquests pretendents que se l'instal·len a casa i per una qüestió d'hospitalitat, que a l'antiga Grècia era importantíssima l'hospitalitat, formava part d'una de les normes de conducta bàsiques, no pot mantenir l'embat infinitament i, per tant, s'inventa aquest recurs que ja tots coneixem, que feia un sudari pel seu sogre i que no acceptaria cap pretendent fins que aquesta tela o aquest sudari estés acabat. I el seu truc, que tots coneixem, era que teixia durant el dia i desteixia durant la nit. Per tant, feia mentre hi havia sol, desfeia mentre hi havia lluna, amb la qual es converteix això metafòricament en aquests treballs de compàs de fer i de desfer. I així va tenir enganyats, per dir-ho d'alguna manera, amb aquesta argúcia, amb aquest engany, els va mantenir a ratlla durant anys, fins que algú del seu servei la va delatar i llavors es va precipitar el desenllaç. Però en tot cas, el tema del fil és molt important, ja serà el seu atribut
És molt habitual que associem Penèlope amb aquest filar i desfilar, però el que sí és importantíssim entendre és que en l'antiga Grècia i en altres civilitzacions de l'antiguitat, el tema del filar estava molt vinculat a les tasques femenines, que a més, en el si d'una casa, això és com un esquema d'una casa grega, tenien lloc a l'espai que estava exclusivament reservat pel món femení, que era el gineceu, de gynos, de dona. D'aquí vindran paraules com ginecologia, per exemple. Aquesta part estava reservada per les dones i la canalla, el servei femení, i el taler formava part dels utensilis fonamentals, perquè des de ben petites ja eren instruïdes, s'havia de ser destre amb el taler, formava part de les característiques d'una noia que fos a casa bona i que fos mereixedora d'elogi, de noblesa, i en canvi la mateixa casa tenia una part destinada exclusivament als senyors. Perquè entenguem que hi havia una tasca en exclusiva femenina, era la de filar, i a més es feia en espais tan íntims on tenien l'accés restringit els que no eren del sector femení de la família. Fixeu-vos que hi ha esquemes que ens ho posen en la mateixa planta. Si la casa era més gran, hi ha dues plantes, però el taler ens indica que aquest és l'espai del gineceu. Els secrets del gineceu és una frase que ha portat com a títol a moltes novel·les, perquè era què succeïa en l'interior d'aquests espais íntims i reservats de les dones. I aquí era fora dels ulls de tothom i en els seus moments d'intimitat on ella podia fer i desfer, perquè eren cambres absolutament privades. Llavors, aquests diferents actes de teixir, de filar, el fil, el talar, és el que anirem trobant acompanyant a les representacions artístiques de Penèlope, des del món clàssic fins als nostres dies. I ara, a mesura que fem el passeig per les obres d'art, podem anar veient alguns detalls que ens poden engrandir matisos d'aquesta història. Per exemple, aquesta és una de les peces de ceràmica clàssica, de ceràmica grega que es conserven. Malgrat la imatge no és molt bona perquè la peça també té problemes de conservació, hi ha aquest gest melancòlic, aquest és el seu fill Telèmac, que ara ja és gran, és a dir, quan Ulisses va marxar era un nadó i ara ja ha crescut, però encara és un jove, encara és un pèl jove per agafar les regnes del govern i del cap de la casa, però ella ja es mostra en aquesta actitud d'espera, de melangia, de tristor, aquest abatiment per aquests tantíssims anys, aquesta incertesa de no saber on està el seu marit, si tornarà i si no ha fet una nova vida en algun altre lloc. Això és una peça dels Museus Vaticans, és una còpia, però sí que està imitant aquest gest que trobarem quan no tenim l'atribut de res de fil o de cabdell o de taler, sí que trobarem aquest gest pensatiu amb el capcot que iconogràficament s'anirà repetint sovint. Fixeu-vos a l'edat mitjana, els pretendents que assetgen i amb elles sí que li posen algun element que fa referència a aquest treball manual amb els fils, però es converteix en una mena d'exemple d'aquesta castedat, aquesta fidelitat, aquesta honorabilitat, perquè val a dir que a diferència d'altres personatges dels cicles homèrics, que són molt més perversos, ella és el gran paradigma de la dona fidel. De fet, les descripcions en les fonts clàssiques, els epítets que li posen, com la qualifiquen, és la prudent Penèlope, la discreta Penèlope, i és una contrafigura o una figura oposada molt diferent, per exemple, a Helena de Troia, de la qual en vam parlar en una altra sessió, que és la causant de la Gran Guerra per aquest marxar amb el príncep Paris, amb el príncep troià, i abandonar el marit a Esparta. O, per exemple, Clitemnestra, que quan Agamèmnon torna de la guerra l'acaba assassinant. Per tant,
Són dones malvades comparades amb aquesta senyora discreta i abnegada que espera durant tantíssims anys i suporta tot aquest embat fent 1000 ardits, com el seu marit supera aventures, ella supera amb armes de dona, és a dir, a partir de resistir tot el que durant tants anys té lloc a la illa, en aquesta solitud. Aquí veiem, això ja és al segle XVI, veiem com representen els pretendents, fins i tot entrant ja molt invasiu a la zona on ella té el teler, que aquí agafa molt de protagonisme, ens indica que és una illa amb tota aquesta part del fons, i aquí hi ha dos elements importants, que són l'arc i les sagetes d'Ulisses, perquè això seran elements importants en el desenllaç de l'obra. Aquí la veiem en aquesta estança íntima, en la tasca, amb aquest punt d'ombra-llum, el chiaroscuro, tan típic de l'època. O aquí, Primaticcio, de representacions de Penèlope no n'hi ha tantes com d'altres. Quan hem fet la Megacirce o la sessió passada Calipso, ha estat molt més prolífic. El tema, per exemple, de la maga, de la fatillera, ha causat molta més sensació, té molta més poder de seducció i d'atractiu visual. A Penèlope no n'hi ha tantíssimes de representacions, però aquí també ella ha triat el moment on finalment la parella es troba i la pròpia Odissea parla que la nit en què finalment es troben, després de tantíssims anys, i de descobrir que Ulisses havia entrat camuflat a la seva casa perquè no el reconeguessin, per poder acabar aconseguint els seus objectius, i ella l'acaba reconeixent al final de tot, després ho explicarem, però Primaticcio aquí ens està retratant aquest moment d'intimitat i de retrobament d'aquesta parella que durant tant de temps s'ha enyorat, ella recordava, i de fet ell pot tornar perquè recorda i perquè és recordat. Hi ha algú que l'està esperant, ell refia que ella l'està esperant i ell confia que ell està de camí i que en algun moment arribarà, però han de superar la incertesa tots plegats. I aquí, en aquesta nit a dins de la cambra, l'Odissea parla que la deessa Atenea, que és la deessa que els protegeix, la protectora dels herois per excel·lència, allarga la nit perquè puguin tenir aquest retrobament d'amor i alhora tenir temps d'explicar-se les tantíssimes coses que encara s'han de dir després de tants anys d'absència. Aquí Angelica Kauffman, que tracta bastants temes mitològics, de les poques dones que tenim, això ja és finals del segle XVIII, ens la congela un moment on una de les criades, una persona del servei de confiança, que és Euriclea, l'està despertant, i fixeu-vos com aquí, en aquest joc de complicitats, ens posa l'estàtua de la deessa Atenea, que la reconeixem de seguida perquè és aquesta divinitat olímpica que porta el casc, és la divinitat de la saviesa i és la divinitat també de la tècnica, de la techné, és a dir, ella és la que infon destresa perquè facis anar el telar. De la paraula techné, nosaltres tenim la paraula tècnica, però per ells les arts eren techné, no només del teler, sinó qualsevol art que impliqués el treball amb les mans i que impliqués enginy, impliqués que fossis enginyós en desenvolupar-ho. I després hi ha aquesta gran flama aquí, que en el fons no només ens il·lumina, sinó simbòlicament aquest amor que ja està arribant, perquè en aquests moments ja és a dins el palau. Aquí, en canvi, ens la posa en un moment on el nen és petit. Fixeu-vos també aquest joc de llums i ombres tan contrastats. Ens dona la intimitat de la trobada de la mare capdallant els fils. Aquí, molt petitet, es pot veure una cistella plena de diferents cabdells, com la mare amb el nen petit està en aquests moments on a la nit estan sols, ella amb el treball del fil de tot el que ha desfilat li fa companyia amb aquest nen petit, estan sols davant del perill i sempre amb aquesta incertesa.
Aquí representa un moment on encara no s'ha descobert qui és aquesta mena de captaire que ha entrat a la cort i que després jugarà un paper clau. Hi ha com una mena de duel entre dues figures. Al llarg de l'Odissea es va dibuixant com l'heroi és molt astut i és molt sagaç i se'n surt de totes les aventures i de tots els camins que semblaven que no tenien sortida per aquest gran engill que té, però en el fons ella, sense moure's de casa, està fent exactament el mateix per resistir en aquest ecosistema que li és tan hostil. Per tant, en el fons, són dos esposos que estan equilibrant aquí les seves forces. Això ja és principis del segle XIX, estem en un moment neoclàssic, com ens indica molt bé aquest tipus d'indumentària que tenien, això ho hem vist tot, amb la cintura molt alta i aquests escots tan pronunciats, fins i tot el tipus de pentinat i d'engalanament al cabell feia molt referència al món clàssic. Fixeu-vos aquí també com imiten aquests mobles de l'antiguitat clàssica i altre cop el cistell amb el fil fent al·lusió a aquesta tasca tan imbrincada amb el propi personatge de Penèlope. Aquí veiem la mateixa d'abans, veia un moment que algú la delata i, per tant, els pretendents ja venen a dir ja no ens pots estar dient que no has acabat el sudari, perquè ara ja sabem que això era un engany i, per tant, comencen a exigir que es decideixi per qui d'ells es decanta per casar-se i que algú pugui agafar el tron de la illa. Aquesta també l'he posat. De fet, aquest artista John Flaxman va il·lustrar tota l'obra, per tant, hi ha moltíssims dibuixos d'ell que il·lustraven el text, però l'he posat perquè, en aquest cas, aquí s'està apareixent Atenea en somnis. El fet que ens la posin així volant ens està indicant que li està parlant a través de somnis. I aquest també és un detall molt important, sempre ens aturem en algun punt simbòlic, tant a l'Ilíada com a l'Odissea. Hi ha molts personatges que es desperten sabent més coses perquè durant la nit, en somnis, han tingut algun tipus de revelació. Alguna divinitat els ha visitat o alguna imatge metafòrica del somni els ha donat la clau per saber com han d'actuar. I en el cas de l'Odissea, Penèlope és una d'aquests personatges que rep missatges en somnis. I en el cas d'Atenea, que la vèiem abans en aquella estàtua dins de la cambra, és una de les que infon missatges a partir del somiar. I això és interessant. En totes les mitologies i en totes les religions, aquesta idea de que a través del somni, que és quan estem amb el cos completament relaxat muscularment i on la ment racional i la part de l'ego està completament adormida, la part inconscient emergeix i aquí es toquen altres mons. Per exemple, a la Bíblia, Jacob somia que veu una escala que connecta el cel i la terra. Són somnis no tant com a presagis, sinó com a imatges clares d'aquestes parts més espirituals. I en aquest cas, la deessa Atenea a l'Odissea s'apareix en diferents moments. Aquí veieu, això ja és mitjans del segle XIX, com hem vist en altres ocasions, quan la figura no està representada en una tela de dues dimensions, sinó que té tota la corporeïtat escultòrica, encara s'ha de resumir més, s'ha de depurar més quin és l'element que ens la farà identificar, perquè en el fons una figura femenina amb rostre més o menys amable i vestida amb la indumentària típica de l'època que cobria fins als peus, en aquest cas amb la part recatada més i un pèl solemne de cobrir-se el cabell, aquí el cabdell és el que ens dona la clau de què es tracta d'una Penèlope. O aquí, per exemple, fixeu-vos com subjecta aquesta filosa. Com amb un gest adormit també, en aquesta cadira que torna a ser una referència al mobiliari clàssic, aquest cos marmori, esgotada, dormida, aquestes nits inacabables i difícils de la Penèlope que espera i espera.
O aquí, que no tenim cap element, tenim el títol, que a vegades és la indicació final, torna a posar-nos una indumentària amb decoracions clàssiques i les sandàlies, però aquesta tristor, aquests ulls absents, aquest gest de que hi és però no hi és, que té la ment en un altre lloc i el cor trencat, no? És subtil. Aquí la veiem mirant des de la finestra i sí que hi ha un enorme telar on l'artista ha triat posar-hi com una representació dels propis guerrers, amb aquests cascs tan visibles, i ella asseguda, amb la mirada perduda en aquesta espera i amb el telar molt present. Hi ha un altre... En l'Odissea i en la Ilíada hi ha diferents moments on molts personatges femenins estan fent feina en el teler. Circe, a la seva illa, està fent feina en el teler. Calipso també. La pròpia Helena, a Troia, hi ha un moment que entren la imatge és l'entrar a la seva cambra i com ella estava teixint escenes de la pròpia guerra en una tela de color púrpura, i és molt il·lustrador d'aquesta vinculació de la dona amb l'acte solitari i alhora que necessita molta qualitat de teixir les glòries. És una manera de plasmar el que està succeint amb un fil, que també és molt simbòlic. Fixeu-vos aquí, altre cop al cabàs, aquí amb les llanes o els fils de color blau, aquí amb la roda. I en aquest cas, això ja és segle XIX, ens està posant aquesta cosa més melosa d'un petit amoret perquè anuncia aquest amor que continua viu. Però fixeu-vos com es repeteixen els esquemes de cadires molt relacionades amb el mobiliari del món clàssic. I en aquest cas, aquesta blancor, aquesta puresa, fent al·lusió a aquesta fidelitat i aquesta lleialtat i aquests valors tan nobles que ella està encarnant com una de les esposes que s'espera tots aquests anys en el camí de retorn o nostos de l'heroi. Aquí estem amb els prerafaelites, això ja és als anys 60 del segle XIX, el teler es veu aquí al darrere, fixeu-vos que en aquest cas hi ha com unes naus, que són les tantíssimes naus que van marxar juntes cap a Troia amb diferents líders dels diferents territoris de la zona que anomenaríem grega, tot i que no apareix mai el terme grec. Sempre es parla d'argius o d'aqueus, però hi ha un cant de la Ilíada que fa el que s'anomena el catàleg de les naus i posa quantitat de noms de les diferents zones geogràfiques d'on anaven els grecs cap a Troia a enfrontar-se amb els troians. I aquí tornem a tenir aquell gest que vèiem amb l'escultura del principi i aquesta Penèlope prerafaelita amb aquestes grans cavalleres, però també el gest de melancolia i de tristor i de desesper. Exactament el mateix que aquí, que ens torna a dibuixar aquest teler enorme, molt treballat ja, però es repeteix l'esquema aquí en un jardí, en aquest cas, que ens podria confondre amb altres escenes. Això, encara que sembli una peça més moderna, que avui l'he fet servir a les xarxes socials, és una peça de l'any 1886 que està al Museu Metropolitan de Nova York. A mi em sembla especialment bonica pel gest d'ella d'estar desfent aquesta tela. Fixeu-vos com aquí subjecta i els fils els està estirant amb aquesta noció d'estar desfent el que ha fet, però un dels encants, a part del treball corporal i de les ombres, és que la pròpia obra està feta amb tela i llavors és aquest joc entre el propi suport, que està feta com amb tela cosida i amb diferents cromatismes d'aquests tons ocre, que em sembla especialment curiosa. Aquí la veiem de cara al mar, perquè, com dèiem, Ítaca és una illa petita, i això potser ens podria confondre amb la imatge de Calipso,
Però anem acabant i aquí arribem amb aquesta que veiem al principi, on el Waterhouse ens està fent aquesta representació dels pretendents que li porten flors, que li canten, que l'estan... És a dir, en aquesta idea que hi ha un setge que no s'atura, però aquí sí que ha posat tots els elements del gran art de teixir. Aquí repetim el gest, és una peça de bronze ja més moderna, això ja és principis del segle XX. He posat també alguna il·lustració i algun gravat, però els elements són els mateixos. En aquest cas ens dibuixa aquest negre que li va bé a l'artista per contrastar, però que ens denota que les naus a la illa estan aquí mateix. El Russell Flynn també va il·lustrar moltíssim, hi ha moltes il·lustracions de diferents passatges de l'Odissea, tornem a veure el cabàs i aquest gran telar on es veuen els guerrers representant la guerra, fatídica guerra que els ha tingut separat tant de temps. Aquí igual, fixeu-vos quin telet tan bonic, és com un objecte de luxe pràcticament, i ella desfent, i els pretendents que l'han enxampat, perquè algú els ha dit que era un engany. El món de la il·lustració també és molt bonic. He posat alguna peça que és una instal·lació ja molt moderna, perquè aquesta idea del treball amb el tèxtil en al·lusió a aquest món simbòlic darrere del personatge de Penèlope, fixeu-vos fins a quins punts ha inspirat fins a l'actualitat. Aquí també alguns il·lustradors, ella desesperada plorant. Això és un gravat del nostre Ricard, que és el moment del retrobament, amb aquesta torxa de l'amor. Ulisses o Odisseu, hi ha un moment que encara vestit de captaire, vestit amb aquestes robes per passar camuflat, és el que agafa el seu arc, que és aquell que veiem en els primers quadres, i acaba finalment amb els pretendents. No m'entretindré en el desenllaç, perquè és una història prou coneguda, però en tot cas aquell arc que veiem al principi no el pot fer anar ningú millor que el seu propietari, i per tant aquí acaba amb els pretendents que han estat assetjant. I volia avui finalitzar amb la idea del fil com a símbol, perquè la pròpia Grècia hi havia aquesta idea de la vida equiparada a un fil. De fet, l'expressió nostra de penjant d'un fil, quan estem en moments límits, la nostra vida també penja d'un fil, o la nostra història, o el nostre negoci, o la nostra carrera, o la nostra parella, penjar d'un fil. En aquest cas, per exemple, us he posat aquest quadre perquè representen 3 moires, que pels romans eren les 3 parques, i en el món nòrdic tenen un equivalent amb les 3 nornes, perquè són com 3 divinitats que cap déu pot manipular, perquè estan relacionades amb la vida com a fil. És a dir, una d'elles fila, l'altra medeix la llargada i l'altra, que porta les tisores, talla. Quan aquesta parca o aquesta moira tercera talla, se t'acaba la vida. I per tant, fixeu-vos com estava d'imbrincat el símbol del fil en la pròpia vida. És poètic, però alhora és un missatge que entenem tots. Fixeu-vos com se les representa a vegades les 3 parques, una sempre porta les tisores, fila, allarga o capdella, medeix la vida, i aquesta tercera relacionada amb la mort. Goya les va pintar a la Quinta del Sordo, fixeu-vos les tisores aquí, les parques goyesques, aquest atormentat geni que era Goya, fan així com a por, però són aquestes referències. També hi ha el fil d'Ariadna com a símbol relacionat amb un altre mite, que ja hem fet alguna sessió sobre Ariadna, però aquí Ariadna li està donant el fil a Teseu perquè entri al Minotaure i aquest fil desfent després podrà trobar el camí de retorn. O el mite d'Aracne, ara no m'entretindré, però aquí és on dèiem que Atenea, Minerva per als romans, és la gran divinitat de les arts i de les tècniques, dels oficis, i per tant ningú podia gosar dir que podia fer un teixit millor que ella. I aquí no ens entendrem ara amb el mite, però els telars d'Atenea són els millors. La tecné.
Fins i tot el famós quadre de les hilanderes de Velázquez té aquest mite aquí al darrere. Amb aquesta sola obra podríem passar tot un chill-out perquè hi ha moltíssims missatges, però fixeu-vos com els elements tornen a ser-hi presents. I per acabar, en aquest detall, volia dir-vos com era un ofici i una tasca exclusivament femenina. Hi ha un moment que en història de l'art ha donat escenes tan divertides com aquestes que Heracles o Hèrcules per als romans ha d'amagar-se a la cort d'una reina i li fan fer tasques de dona. I fixeu-vos aquí aquesta idea de que porta la filosa i en canvi l'estan com dominant. És a dir, quan ell porta la filosa és que està fent un paper exclusivament femení. I per acabar, Penèlope ha quedat com l'arquetip de la dona fidel, de la dona prudent, modesta, entregada, que espera l'home i que, a més, se'n surt d'una manera intel·ligent per resistir tots aquests anys de solitud sense ell. Però hi ha una altra lectura, que és amb la que volia acabar avui. No hi ha una única lectura ni una lectura final mai, ni dels mites ni dels contes, perquè tot és molt metafòric, ens hi podem aproximar de moltes maneres. Però hi ha artistes que també han fet un paral·lelisme d'Ulisses com el nostre ego, que fa moltes coses. A la Guerra de Troia ets quan ets jove, que s'ha treballat, has de treure la carrera. Després hi ha un moment que ha de retornar a casa. Durant el retorn es troba molts obstacles, unes sirenes que volen que es quedi amb ell, Calipso, que li ofereix la immortalitat, que és molt temptadora, es troba Cíclops, es troba diferents monstres, i ha d'anar superant les etapes. Surt de Troia amb 12 vaixells, arriba a Ítaca completament sol i amb aspecte de captaire. Hi ha autors que diuen això és el nostre ego, que és la nostra màscara, que fa moltes coses. I Penèlope és el retorn a casa, vol dir el retorn a tu. És una mica trobar qui ets. I les ànimes filen i desfilen en aquest sentit que a la vida vas aprenent i desaprenent i tot es va gestant simbòlicament per dins. Llavors, Ulisses seria un ego inquiet que en un moment donat retorna a casa seva, que es retorna a ser un mateix, que sembla molt fàcil, però costa molt. I acabem l'any amb aquest personatge i acabem les dones de l'Odissea amb aquest personatge. Torno a demanar disculpes per no haver fet Nausicaa, mirarem de programar-la per l'any que ve. Us informarem de com podem anar gestionant tot en funció de com estiguin les circumstàncies. I molt bon Nadal. Penjarem això quan haguem editat al YouTube, com ja sabeu, per si voleu tornar-lo a veure i per totes les persones que m'han dit que avui a les 7 no podien. I res, molt bones festes a tots i mil gràcies per la fidelitat i per seguir-nos.